Ves preparant que estic... Ja està preparat. Sí? Moment... Molt millor, ara sí. Avui, l'avantguarda del casal comú dels identitaris al nostre país és reunida en un doble homenatge, un acte de remembrança d'allò al qual fórem i de reflexió sobre què és allò que queda de nosaltres. S'escolta bé? O... Sí, sí. Vale, genial. En la colònia Güell, que sota l'esguard de l'herència deixada pel mestre Gaudí, geni i patriota, és argumentablement el testimoni més insigne del resplendor industrial català. Havem una tasca magna. Això és perquè, d'una banda, som a Santa Coloma de Cervelló per honrar un soldat de Catalunya i de l'altra, som davant la Torre Salvana per denunciar què ha comportat la victòria dels seus enemics. Com començar a parlar del valor al qual, com a identitaris, hem d'atorgar a l'exemple de vida que ens aporta la memòria de Jaume Martínez? Nat aquí, a Can Güell, dins una llar humil, ja com a adolescent, demostrar una enorme sensibilitat nacional. Aviat, fundar la Biblioteca Joaquim Folguera, anomenada en honor a un cèlebre poeta de la nostra Renaixença que va néixer i va desenvolupar la seva obra en aquesta mateixa colònia industrial. Hàbit excursionista, hagué un immens interès en l'escoltisme i en tals termes, si bé era afiliat a nosaltres sols, amb l'esclat de la Guerra Espanyola, decidí passar el combat enquadrat dins els escamots d'estat català. La seva experiència en el conflicte el va convèncer que la via militar era inevitable i necessària en el combat contra Espanya. Exiliat a França, es guanyà el respecte de Daniel Cardona. Això li donà l'empenta per passar clandestinament a Barcelona, des d'on començar a organitzar activitats de confrontació activa contra el nou règim hispànic. Treballar activament per aconseguir una coordinació de les forces patriòtiques fora de la resistència republicana. Els seus esforços donaren fruit el 1940, quan en representació de nosaltres sols participà en la creació del Front Nacional de Catalunya. Martínez Vendrell, com bé ha dit el nostre president, fou posat al capdavant de la secció militar i en honor a tal posició desplegar accions de guerra contra el feixisme espanyol. Si bé, seguit de prop per les autoritats i amb la seva salut en deteriorament, dirigí formalment el Front Nacional durant uns anys i a través de converses amb Batista i Roca decidí tractar de refermar la lluita armada en acaballes de la dictadura franquista. Amb aquesta fi, li fou encomanada la preparació dels soldats de l'organització Època. Després que aquests acabessin amb la vida del magnat espanyolista Josep Maria Voltó i amb la salut molt empitjorada, decidí exiliar-se novament a Andorra. Ja en democràcia, fou detingut a traïció després d'una visita hospitalària a Barcelona. Posat en llibertat a causa d'una eventualitat jurídica favorable, aconseguí refugiar-se altre cop a Andorra abans el Tribunal Suprem no el condemnés. Més endavant, enganyat per l'ambaixador espanyol i en necessitat d'assistència mèdica urgent, es presentà a Madrid només per ser detingut i empresonat. Morí poc després. Com tants altres dels nostres referents identitaris, Martínez Vendrell és una estela de caràcter, la ploma i l'espasa com a substància de l'home catalanesc, la catalanitat com a compromís cívic de servei i combat. Una d'aquelles figures les quals podem contemplar a l'hora de qüestionar-nos què vol dir ser català. Com a tal, ha volgut ser segrestat pel republicanisme espanyol, tot i la seva adscripció als ideals i a la formació de Daniel Cardona, i també per l'esquerra independentista, malgrat el fet que suposà a l'escissió del PSAN, que és la fita de l'inici d'aquest moviment. Tothom que vegi Martínez Vendrell des de la ideologia tindrà problemes. Una figura massa nacionalment conscient pels esquerranosos, una figura massa progressista i violenta pels nacionalistes catòlics, de tall, per exemple, orriolista. Un identitari, al cap i a la fi.
Tornant a la colònia Güell, li fou dedicat un carreró, un fosc, apartat carreró, l'any 2002. Tot i això, aviat, la Asociación Catalana de Víctimes de Organizaciones Terroristas acusà formalment el senyor alcalde Jaume Comelles d'enaltiment del terrorisme. Tot i això, aquest es negà a retirar-la. Tant fou així que el 2012 la delegada del Gobierno a Catalunya, María de los Llanos de Luna, engegà una autèntica ofensiva legal que obligà el consistori a canviar el nom del passatge. La memòria del patriota quedava així ensorrada. Des d'aleshores, poc han fet les forces processistes per honrar el record d'una persona que no feu altra cosa que consagrar la seva vida a Catalunya. De fet, poc han fet per evitar la ruïna absoluta del nostre país, el qual, si Martínez Vendrell visqués, notaria en prou pitjor condició de la que estava en els moments més foscos del franquisme. Al final, què podem esperar d'un sobiranisme que, en clara sintonia amb la resta de l'esquerra occidental, detesta la seva cultura i tot allò que desperta identitat dins la mateixa? Darrere nostra, una torre romànica i un palau gòtic, en ple procés de desaparició. Si bé ens pot semblar que Catalunya és en ruïnes, això, evidentment, tan sols pot ser part del nostre enaltiment feixista. Evidentment, per què voleu una torre medieval on uns bruts homes blancs, segurament heterosexuals, van encastar un meravellós casalot de clara adscripció gòtica al segle XIV? Si us plau, tothom sap que avui dia tot el que passa a Catalunya n'és part. Cas contrari, entraríem en una lògica identitària i no volem això, perquè aleshores voldria dir que ser català significa alguna cosa i ningú vol una Catalunya catalana. Déu ens guard. Amb aquestes forces independentistes, qui necessita espanyols? I així, el monument al nostre darrere no significa cap altra cosa que la ruïna cultural, moral i espiritual del nostre país. Avui, davant els identitaris catalans, la Torre Salvana no és sinó Catalunya en si mateixa. Testimoni de la derrota del nacionalisme en la darrera guerra espanyola, símptoma d'un poble català que no va saber continuar el camí seguit per homes com Martínez Vendrell, un poble al qual es capbussen les aigües negres de l'autoodi i només treu cap per respirar victimisme narcisista, un poble que ens regala aquesta Catalunya que, per primer cop en la seva història, no vol ser catalana. Però no tot és perdut. Davant la infàmia resten dempeus aquells als quals no només honren el camí seguit per patriotes com l'avui homenatjat, sinó que a més el reflexionen i el transcendeixen per esdevenir l'avantguàrdia de la preservació nacional de Catalunya. L'identitarisme continua dret i caminant de cara al vent, que honra el camí, honra els protagonistes i honra els testimonis de tot allò que ens fa ser catalans. Alçats i amb les ensenyes sota el cel, fent justícia als nostres personatges i als nostres monuments, un dia més continua unit al moviment identitari català com a avantguarda nacional i casal comú dels identitaris al nostre país. Visca la terra, visca el MIC i visca la preservació nacional de Catalunya. Visca Catalunya!